això? Què s'han pensat? Que sóc Kenny de South Park? No som personatges, som uns nazis! Calma, amics, tinc una sorpresa per a vosaltres. Les nostres reivindicacions no cauran més en sac trencat. Arriba l'hora de que els responsables dels nostres problemes ens escoltin i es facin responsables de les nostres misèries. Garfio, porquets, endavant, porteu-los. Teniu raó, petits, ho farem per tots vosaltres. Amunt els contes! Amunt!